vesprada. Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dimarts 9 d'abril. Sumari i comencem. Por favor és el nom de la revista d'humor en la que va col·laborar Fuster i que han seleccionat com a document d'aquest mes d'abril des de l'espai Joan Fuster. Fins al 2 de maig poden inscriure's en la 11a carrera i marxa de la dona organitzada pel Club d'Atletisme Corriols. I comencem parlant-los del document del mes d'abril de l'espai Joan Fuster. El document d'aquest mes d'abril seleccionat per l'espai Joan Fuster és una revista d'humor anomenada Per favor, en la qual l'escriptor va col·laborar durant 2 anys. Aquest setmanari en castellà es va publicar entre 1974 i 1978 i va estar impulsat per l'humorista gràfic i l'escriptor Jaume Peric i el també escriptor Manuel Vázquez Montalbán. Aquesta revista es va publicar entre 1974 i 1978 i Fuster va col·laborar els 2 últims anys. Concretament va escriure 74 articles, el primer en el número 139 del 28 de febrer de 1977 i l'últim en el número 212 de 31 de juliol de 1978, que és també el número amb el que va tancar definitivament la capçalera. Aquesta capçalera estava impulsada per l'humorista gràfic i escriptor Jaume Peric i l'escriptor Manuel Vázquez Montalbán. El problema que té, per favor, respecte a altres revistes humorístiques de la transició és que tenia un caràcter molt marcadament polític. Això va fer que patira molts tancaments, multes, suspensions i també ha fet que al llarg del temps aquesta capçalera per al lector actual, molts dels articles i els acudits són un poc més difícils d'entendre que el d'altres revistes de l'època. Tots els articles de Fuster apareixien en una secció que es deia Des de mi pueblo, on que anaven acompanyat d'una xicoteta caricatura de Fuster en la que apareixia un bri d'herba a la boca i darrere es veia un xicotet poble dibuixat. El que passa és que el disseny d'aquesta secció es va mantenir al llarg dels 74 articles, però va canviar. En els primers 32, la caricatura i el títol de l'article tenien el mateix color, o bé predominava el roig, el verd, el blau, i tot l'article estava a 3 columnes en una pàgina en blanc. A partir del número 170, del 3 d'octubre de 1977, continua mantenint-se la mateixa secció, però el disseny gràfic canvia. El text apareix en 2 columnes a l'esquerra d'una pàgina, la pàgina és la que està en color, mentre que la caricatura es redueix de tamany, està sempre en blanc i negre, i unes vegades el títol de l'article està en color i altres vegades en negre. Al centre de documentació sí que conservem els 74 mecanoscrits d'aquesta capçalera i la col·lecció completa des de l'any 74 fins al 78 que el mateix Fuster també va fer enquadernar. Vos hem deixat a la pàgina web, per si teníeu curiositat, 2 dels articles escanejats en PDF, que són Constitució o muerte, del 20 de juny de 1977, el número 155 de la revista, i La mención de Franco, del 31 de juliol de 1978, que és el que es va publicar en el número 212, en el que va tancar la capçalera. I continuem contant-los que Sueca serà seu del primer torneig IRT sub-1800 Ribera Baixa. El torneig es celebrarà el primer cap de setmana de juny. Els i les aficionades als escacs tenen una cita a marcar en el calendari amb l'Escola d'Escacs Ribera Baixa. I és que estan organitzant el primer IRT sub-1800 Ribera Baixa. El torneig se celebrarà els dies 1 i 2 de juny al Casal Multiusos, amb un sistema suís a 6 rondes i partides de 30 minuts més 30 segons d'increment. El certament vàlid per a l'ELO estàndard atorgarà fins a 15 trofeus i diversos premis als i les millors classificades, a més d'un obsequi per a totes les persones participants que completen el torneig. Les inscripcions estaran obertes fins al 30 de maig o fins a assolir l'aforament màxim de 80 participants. Poden contactar amb l'escola a través de les seves xarxes socials enviant un e-mail a sergi.nunez@gmail.com
o per WhatsApp al 644 715 199. Pel que fa a l'horatge, avui tenim una jornada molt assolellada, ja sense calima, temperatures notablement més baixes que les d'aquests dies i vent de mestral puntualment fort, amb ratxes rondant dels 50 km per hora. La resta de la setmana seguirem amb horatge tranquil i amb molt de sol, ben poc destacat en general, i unes temperatures que es mantindran en valors rondant els 19-24 graus fins al cap de setmana, on tornarem a superar els 26 graus. Sota el títol Ocupa't amb l'ajuda d'internet, l'Ajuntament ha organitzat un curs, l'objectiu del qual és que les persones siguin capaces de realitzar cerques a les xarxes per accedir a la informació, recursos i serveis i que puguin utilitzar el correu electrònic de forma activa, participar en la dinàmica de treballs col·laboratius, així com intervenir en fòrums. Tindrà una durada de 25 hores i es durà a terme al Casal Jove els divendres 26 d'abril i 3 i 10 de maig de 5 i mig a 9 de la vesprada i els dissabtes 27 d'abril i 4 i 11 de maig de 10 a 2 i mitja de migdia. Per a més informació poden telefonar al 600 691 390 o al 600 700 557 i també al correu electrònic joventut@sueca.es. I també els contem que ja estan obertes les inscripcions per a la carrera de la dona que celebrarà el dia 5 de maig. Fins a les 11 de la nit del dijous 2 de maig poden inscriure's a la 11a carrera i marxa de la dona 2024 sueca organitzada pel Club d'Atletisme Corriols o poden fer a través de la pàgina web www.cronarunner.com i el preu de la inscripció és de 7 euros, quantitat de la que es destinarà un a l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Sueca, a FASU. Els pitrals es podran retirar a la Societat Recreativa a l'Agricultura el dissabte 4 de maig de 10 a 1 de migdia i el mateix dia de la prova fins a 30 minuts abans. Es tracta d'una prova de 5 km amb eixida i meta a la plaça de l'Ajuntament, de categoria femenina oberta a totes les edats, sempre que estiguin correctament inscrites tant en temps com en forma. Per a qualsevol consulta o dubte relacionat amb la inscripció, poden contactar amb l'organització a través de WhatsApp al 673 329 596 o per correu electrònic info@cronorunner.com. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb el programa La Tercera Fase, en el que parlarem de la vida i de la mort. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.